Bona vesprada. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui en la presentació de la quinta edició dels Premis del Casal Bernat i Baldoví. Una presentació oficial que ja ve sent tradicional fer-la en la falla guanyadora del Premi Almodí de l'any anterior. Bona vesprada. Per tant, el primer és agrair a la falla Sant Vicent, periodista Sati, per acollir este acte del Casal Bernat i Baldoví i especialment a la fallera major infantil, Marta, a la fallera major, Celia, al president infantil, Miguel Ángel, i per supost al president també, a José Luis. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos avui en este acte per a nosaltres tan entranyable. Duem ja 5 edicions d'estos premis, uns premis que es començaren amb molta modèstia, com la nostra entitat, que es començà a finals de l'any 2012, però en estos 5 anys jo penso que hem aconseguit consolidar aquesta convocatòria, una convocatòria que busca premiar coses que no premien o que no estaven sent premiades fins ara. I sobretot premiar coses especials, coses que fan a les falles ser especials. Recordem que recentment la nostra festa ha sigut declarar Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Això vol dir que és molt més que una festa, que és una festa en la qual ens ho passem molt bé, però que també té unes característiques culturals, unes característiques, anem a dir, identitàries inclús, que la caracteritzen i que val la pena conservar i que val la pena potenciar. Precisament el primer dels premis que anem a presentar, que és el premi precisament Almodí, és un reconeixement a l'escena reivindicativa valenciana. La falla, el cadafal, és el fonament de la nostra festa. Sense aquesta falla plantar en el carrer la nostra festa no tindria sentit, però aquesta falla, a més de plantar-se i a més de poder-se cremar i tindre una estètica, tindre una bellea, ha de tindre crítica, ha de tindre un missatge. Nosaltres volem que aquest missatge, a més, siga crític en el nostre entorn més immediat, en la crítica reivindicativa valenciana. Vosaltres sabeu molt bé l'escena que guanyà l'any passat, aquesta escena del meravellós artista Vicent Martínez Aparici, del ministre Montoro caracteritzat com un vampir xuplant per una palleta, xuplant el suc a una taronja, en aquest gran simbolisme que no fa falta explicar molt més de com ens fritxa imposts i aquests imposts després no reverteixen en aquesta finançació tan nefasta que tenim i que esperem que més prop que tard ens solucionen. Aquesta crítica valenciana, aquesta crítica a més en una escena que només veure-la ja l'entens, encara que els cartells són molt importants perquè acaben de donar el missatge final, però tenen que estar molt ben lligats els cartells i aquesta crítica fallera en l'escena. Aquest conjunt és el que premiem en el Premi Almodí. Un Almodí que recorda, a més, la falla de la placeta de l'Almodí, que fou la primera que tingui un llibret de falla. A més d'aquest Premi Almodí, que s'ha de recordar que, a més, té un artístic estàndard, que a més és únic perquè només se dona un premi, també té un premi de 200 euros per a l'artista faller, perquè també volem reconèixer d'alguna manera aquesta faena de l'artista, que és al final el creador de l'escena. A més d'aquest premi, tenim també uns altres premis per a les falles. Són els Premis Garrofa. Els Premis Garrofa a la millor crítica en llengua valenciana en la falla gran i en la falla infantil. Ahir ja no analitzem una escena concreta, sinó que analitzem tot el conjunt de la falla. Analitzem que tinga una crítica coherent, que tinga unes escenes que realment estiguen relacionades amb el que s'està explicant en els cartells de la crítica. Veiem també aspectes formals dels propis cartells, que tinguin una bona mètrica, que estiguen ben escrits, que no tinguin errors lingüístics, i tot això en conjunt, la falla que té una millor puntuació, la falla gran, un premi, la falla infantil, un altre premi, rep aquest Premi Garrofa, que també recorda a Bernat i Baldoví, perquè Garrofa era precisament el pseudònim que utilitzava Josep Bernat i Baldoví, el nostre escritor, quan escrivia en El Mole, que era una revista satírica que s'escrivia íntegrament en llengua valenciana en el segle XIX. Així que també, en aquest cas, un record per a Bernat i Baldoví com el nostre pare de l'essència fallera i l'essència valenciana. Un altre dels premis que donem és el Premi Renaixença a l'ús de la llengua valenciana durant l'exercici faller. Moltes voltes veiem que la llengua valenciana s'utilitza, la llengua valenciana, si hi ha algun lloc on s'ha conservat millor
i on inclús en els tests més difícils ha continuat utilitzant-se és precisament en les falles, però el que busquem en aquest premi és que la llengua valenciana s'utilitzi durant tot l'exercici faller. A més de fer el llibret, per supost, en valencià, de fer els cartells en valencià, d'utilitzar el valencià en els nostres actes, utilitzem el valencià com a llengua quotidiana del dia a dia de la comissió. Hi ha moltes comissions que això en fan i volem també premiar aquest ús normal durant tot l'any de la llengua valenciana. Les falles presenten els seus informes, presenten un resum de totes les activitats, una memòria de les activitats que han fet durant l'exercici faller. Això el nostre jurat ho puntua i la falla que obté una millor puntuació és la guanyadora del Premi Renaixença, que en aquest cas està copatrocinat per la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. És un premi que ja tenia un recorregut anterior a l'existència del Casal Bernat i Baldoví, però que ara donem en aquest conjunt de premis. El Premi El Mole, al millor artícul d'investigació en el llibret. El Mole, com ha dit, és aquesta revista que existia en el segle XIX, aquesta revista íntegrament en llengua valenciana, i el que premiem és, en un llibret de falla, que evidentment ha de tindre l'explicació de la falla, ha de tindre el programa de festejos, ha de tindre aquestes fotografies tant record de l'exercici anterior com per supost de les falleres majors i dels presidents de l'exercici en curs. Nosaltres fomentem també que tinga una component cultural, un artícul d'investigació, un artícul de divulgació, i el millor artícul d'investigació en el llibret per al jurat rep, a més del palet i a més del nostre reconeixement, 1.000 euros que se reparteixen en 400 euros per a la comissió i 600 per a l'autor del llibret. És un premi que està patrocinat pel patronat de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, és un premi que entenem que és molt interessant i un premi que el que busca precisament és que també en el món faller se dediquen els nostres investigadors, els nostres divulgadors a través dels llibres de falla perquè se convertisquen també en vehicle de cultura i de divulgació de la nostra festa, de la nostra història o de les nostres tradicions. I un altre premi novedós que és el Premi Narrativa Fallera Jove. En aquesta línia d'intentar que el llibret tinga continguts interessants, premiem també en 500 euros a l'autor del relat, conte o narració en llengua valenciana que estiga publicat en el llibret de la falla. L'autor, això sí, té que tindre entre 14 i 35 anys. És un premi que ja, a pesar que avui fem la presentació oficial, ja hem fet certa difusió per a que doni temps a que, clar, els llibrets ja estan tancant-se, per a que doni temps a incloure aquests relats en l'impressió del llibret, i és un premi que fa molta il·lusió i que esperem que també doni bon resultat enguany. I a més d'aquestes 5 categories tenim 2 distincions, les distincions Purna i les distincions Flama. En aquestes distincions el que volíem era precisament no fer distincions, en el sentit que n'hi ha falles que tenen més recursos per al llibret, més recursos per a la falla, poden treballar més els aspectes que hem explicat en apartats anteriors, però simplement per fer el llibret íntegrament en llengua valenciana els donem una distinció, perquè el que volem defendre precisament és aquest ús del valencià a través del llibret i simplement per fer aquest esforç i per a reconèixer a les falles que tenen aquesta inquietud els donem una distinció. N'hi ha un número màxim perquè no podem premiar a totes, per fortuna cada volta són més les falles que fan el llibret íntegrament en valencià i entre totes que el fan bé, les que ho fan millor, en uns texts millor escrits o en més qualitat són els que es donen aquesta distinció Purna. I les distincions Flama que van dirigides a totes les falles que estiguen els cartells correctament escrits en llengua valenciana, en la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, nosaltres els donem una distinció Flama, el nostre jurat recorre absolutament totes les falles que participen en el concurs de Junta Central Fallera i automàticament totes les que estan bé els donem aquesta distinció. Hem de recordar que al Premi Almodí i al Premi Garrofa, els 2 premis de falla, només poden participar les comissions que estan en Junta Central Fallera, mentre que els demés premis, els premis de llibret i el Premi Renaixença, pot participar qualsevol comissió de qualsevol població, sigui de València Ciutat o de qualsevol altra població valenciana, inclús de fora de València, si té el gust de presentar el seu llibret per a aquests premis.
Hem de reconèixer també el patrocini de Camping Les Palmeres en la majoria de premis, a excepció del Premi Renaixença, que el patrocina la Real Acadèmia. Tots els altres premis també patrocina Camping Les Palmeres, al qual també donem les gràcies en este acte per facilitar i per propiciar que aquests premis siguin un any més una realitat. I bé, no vull allargar-me molt més, simplement aprofitar per a convidar a totes les comissions de falla que un any més s'apunten als diferents premis. Recordar que tenim una pàgina web que és premisbernativaldoví.wordpress.com, on estan totes les bases completes de les diferents categories, on està la fulla d'inscripció en els premis que ens poden enviar per correu electrònic. Allà en aquesta pàgina web està tot perfectament explicat. De totes maneres, qualsevol dubte tenim també un correu electrònic que és casal.bernat.valdoví@gmail.com, al qual ens poden escriure, o bé als nostres perfils de Facebook o Twitter, i molt gustosament els atendrem en qualsevol dubte que tinguin. Sí que n'hi ha unes dates límit que són importants també recordar. Tots els premis que tenen que veure en el llibret s'han de presentar abans, a veure que ho trobe, del dia 2 de març de 2018 a les 9. S'han de presentar, com el llibret, evidentment, el tècnic que volen, s'ha de presentar el llibret físicament, en aquest cas, en l'entitat que col·labora amb nosaltres, en l'entitat Donat Benat, carrer Trinquer de Cavallers, número 9. Allí poden deixar el llibret i les fulles d'inscripció fins al dia 10 en el que són els premis de falla se poden enviar per correu electrònic. No és menester inclús ni presentar-les en paper si són els premis de falla. I poca cosa més. Donar una volta més les gràcies als assistents, als 4 representants magnífics de la falla Sant Vicent Periodista Sati, que a més és una falla que sempre cuida tots aquests aspectes, tant l'aspecte del llibret com l'aspecte de la falla, obtenint a més premis que així ho reconeixen, en el qual volem animar-los a que continuen en aquesta línia, perquè fan una bona falla, una falla d'una excel·lent secció i a més una falla d'una excel·lent crítica, que sempre, entre tots aquells que ens agrada aquest tema, és una de les falles imprescindibles en la visita necessària que fem a les principals falles de la ciutat. Si algú dels presents té alguna pregunta o vol fer algun dubte, aquest és el moment de fer-lo. I si està tot clar i no hi ha ningú dubte, agrair-los la seva assistència, desitjar-los unes molt bones falles de 2018, ja ho tenim ahir, ja tenim així en el casal coses preparades per a tots aquests actes que ens van a vindre d'ací poquet, ja se mastegarà l'ambient, d'ací poquet també canviarà l'oratge, esperem i ja tindrem aquest oratge de falles que tant ens convida a tornar a eixir al carrer. I res més, que s'apunten moltes falles i sobretot que tots aquests aspectes, l'aspecte de la crítica, l'aspecte de la sàtira, l'ús del valencià, els llibres ben fets, siguin cada volta més una constant en les nostres falles, que ens ho poden passar molt bé, que ens agrada molt juntar-nos, però que sempre tenen que tindre un raconet dedicat a la cultura fallera i a la cultura valenciana. Aquest és el nostre propòsit i és el que pretenem en els nostres premis. Moltes gràcies.